la bona sintonia que es va veure entre totes les que participàvem, que alguns ens coneixíem feia temps, altres no, ens acabàvem de conèixer, la bona sintonia que es veure en aquell escenari no era només a l'escenari. Fora de l'escenari fins i tot hi havia més bona sintonia. I això s'ha de reivindicar, perquè quan estem dient que entre diverses podem fer grans coses juntes, si oblidem aquesta forma crispada, polaritzadora, que tant de mal ens ha fet i a la que no ens volem acostumar, és que realment tot serà possible. I el més important, i el que em fa més feliç avui, és que el que vam veure a València, el que vam veure a València, ho estem vivint també avui aquí a Barcelona. València no va ser una anècdota. Després de València ve Barcelona, on som moltíssima la gent diversa que ens hem retrobat amb força i il·lusió per seguir transformant la realitat i millorar la vida de la gent. I després de Barcelona, us faig un spoiler, hi hauran moltes més. Això és imparable. Entre diverses ens ajuntarem per fer majories al servei de la ciutadania, al servei de la gent.